Pedrera Rap está muy bien porque bueno, entra barreja diferentes artistas, ¿no? Y crea un vínculo entre ellos y unos aprenem de los otros y a més doncs, los días que se faci aquest espectáculo será algo único, o sigui que vale la pena. Creo que el nuestro set encaixarà molt bé amb el que fa la Blanca y en Manuel porque lo hemos adaptado una mica nosaltres també assajant això, tema volums i intensitats. Y amb lo que fa la Blanca y el Manuel, que son cosas así, yo creo que encaixarà molt bé amb la manera que ho farem aquest concert.